A més de preveure la logística de la votació, la Generalitat ha mogut pes avui en el terreny judicial, ha anunciat querelles contra el Fiscal general de l'Estat i contra el Fiscal Superior de Catalunya els acusa de vulnerar drets fonamentals en les accions contra el referèndum, és a dir prevaricació, usurpació de funcions. També ha presentat tres denúncies davant el Tribunal Europeu de Drets Humans i ha recorregut la prohibició d'obrir els col·legis electorals no tenim el més mínim dubte que en algun moment, i esperem més d'hora que tard, tots aquests abusos i totes aquestes il·legalitats seran reconegudes i revocades per un tribunal, encara que sigui massa tard pel Tribunal Europeu de Drets Humans.